Com que tenim aquesta exposició instal·lada, veieu que una primera cosa podria ser una presentació més ben ràpida, un xic més detallada se farà divendres, ben ràpida d'aquesta exposició que ha estat fent dubte per la Generalitat de Catalunya. La Generalitat de Catalunya, la institució de les lletres catalanes, s'ha interessat a la nostra poeta, ha declarat l'any 2019 any Simone Gay, d'altres escriptors també, men fill de Simone Gay, i amb l'any Pons del qual parlava la Teresa, fa una bonica diferència perquè l'any Pons l'havíem celebrat amb tota la dignitat que vam poder donar, me la vam celebrar nosaltres. Doncs aquí és un reconeixement de la Simone com a poeta catalana de tota la Catalunya i és un pas important. Aquests panells, 8 panells, ajudaran a entendre les principals etapes de la vida. Pels que no coneixien, no coneixen la Simone o no prou, els hi fixarà un xic més la personalitat. I pels que l'han coneguda, bé, farà un marc, un cadre, en el qual podran reviure llurs records. I és això que ens interessa avui, són els records de la gent. Quins records tenen de la Simone? Veieu que hi ha un primer panell. Els aniré seguint perquè, encara que, com ho diu aquí, la concepció és meua, tot és pas enregistrat, eh? La memòria és pas tan viva com això. Doncs un primer panell dedicat a la infància, força important per a tothom i encara més per la Simone, perquè és filla d'Illa, filla de la Casa Samsó, que té una gran importància dins de la seva vida i dins de la seva poesia, germana, petita, és el que ganiu, entre altres, d'en Josep Sebastià Pons, el germà gran, té 12 anys de més que ella, sense el qual segurament hagués pas escrit poesia en català. Les condicions eren pas propícies perquè una minyona de família B, d'acord, en fi, una minyona, se llancés, s'atrevís a fer poesia i a fer poesia en català, com ho va fer ella. Doncs, vet aquí per la infància, per Illa, pel nucli del qual forma part i que és tan important per ella. Quelcom de molt important per ella també és l'educació que va rebre. El convent de Portbou. Doncs, si voleu, és l'equivalent del col·legi. Va fer les classes de secundària a Portbou. Una educació estricta, com se feia per les minyones al seu temps, una educació prou moderna, malgrat tot, amb ciències, amb una diversitat de disciplines, evidentment una educació religiosa, i quan hi ha un fons de fe profunda, com era el cas de la Simone, tenir una bona educació religiosa per les benedictines també marca tota una vida. Al convent, un altre costum que hi pren la Simone és el d'escriure. Les monges li aprenen a escriure. Evidentment té un talent personal, però l'obligació d'escriure fa que millori i que guardi aquest costum d'escriure i d'escriure al seu diari tota la vida. I és així que, mitjançant la lectura d'aquest diari, podem saber un munt de coses bastant íntimes de la Simone. Però hi ha d'altres aspectes. Al convent a Portbou descobreix els banys de mar. I per una minyona de començament del segle XX no és pas tampoc quelcom de massa corrent. I retrobarem el ple de s'abanyar, aquesta sensualitat de s'immergir dins l'aigua, dins la mar i la Mediterrània, en una quantitat de poemes seus. És allí també, a Portbou, que llegeix un mig d'amagat el primer recull de son germà, Roses i Xiprers. I si pensem en això, si reflexionem, ens diem més com. Aquesta nina ha estat, li parlaven en francès a casa, ha anat a l'escola en francès, té, i pot llegir així simplement un llibre en català, i bé sí, i per què ho pot fer? Ho pot fer perquè sense haver après voluntàriament el català li ha entrat.
li ha entrat per el que sentia a la casa mateixa, el que sentia de la criada, el que sentia al carrer, el que sentia per tot. I doncs és capaç, com ho hem fet un cert nombre de nosaltres, de retrobar dins l'escrit l'oralitat que teníem a l'orella. És el que fa. I va més enllà, perquè a partir d'aquesta lectura escriu. Escriu un primer poema en català que trobem en el seu diari, se deia Adiu als 15 anys. Doncs pel seu l'aniversari dels seus 16 anys, escriu un poema. Bon, la poesia li passa durant un temps i li tornarà després. Calia dedicar tot un panell al germà i la germana. Per la influència que va tenir aquest guapo, guapo, germà gran, no, admiració per aquest gran germà i admiració, a més, perquè és poeta, és un poeta que li sap comunicar el que és la poesia i ho explica en diversos textos lligats a paisatges. Car la descoberta de la poesia va lligada per la Simona amb el món meravellós, si voleu, les històries de la vora del foc, les històries de les encantades, que tenen a Illa uns nius particulars, i als nius de les encantades hi ha la torre de Casanovas. I anar a passejar a Casanovas amb son germà és una festa per ella. Com anar a l'hort que té la família, al Riberal, en un paisatge idíl·lic en aquell temps, que encara ho és, per això, que encara ho és. Voilà. On se podien trobar en aquell temps escarbats blaus sus de bruts de menta. I per ella, per la Simona, això representa la poesia. Més un cop aquests estudis, doncs, que vos dic, corresponen al col·legi, i passa, la Simona passa, i és excepcional, és la sola del seu establiment, el que seria l'equivalent del brevet de col·legi. Bé, mais ça resta aquí, malgrat les propostes de son pare, ça resta aquí. I doncs, 16 anys, torna a Illa, els estudis són acabats, què farà? Què ha de fer? Una minyona bé, una minyona com cal, i bé, ha d'esperar de se casar. Voilà. L'etapa següent serà de se casar. Mais l'etapa següent acaba els estudis, doncs torna a Illa, el 20 de juliol de 1914. I veieu, doncs, tindrà 10 dies abans de la declaració de la guerra, i doncs tornem a ser dins un altre, en fi, som dins un món que és pas gut el que s'esperava. Els dos germans són mobilitzats, i doncs una vida difícil, esperant les notícies, a veure que en Josep ràpidament és fet presoner, no se sap gaire on és, l'altre és en els serveis medicals, en fi, realment hi ha un munt d'angoixa dins d'aquesta família, com dins d'altres, i dins de la població en general. Si ben a afegir la mort de la seva germana, ten una germana de 5 anys més gran que ell, que mor l'11 de novembre de 1914, imagineu doncs l'ambient, l'ambient de tristor d'aquesta família. I entremig d'això, vet aquí que al mes d'octubre de 1916, je suis demandé en mariage. C'est affreux. Escriu això en el seu diari. Bon. No s'ho esperava pas tan sobtadament i sobretot no s'esperava pas a se tenir de casar amb son germà, en León, que a priori és pas el Don Juan del qual havia somiat. Ben sí, bon. S'hi farà. S'hi farà perquè l'educació és així. I que, malgrat tot, presenta avantatges, és un personatge, en fi, és jutge, li oferirà una vida correcta, més que correcta, i iran a viure a la regió parisenca, doncs és un nucli de cultura, i això realment és quelcom que li fa goig. Voilà, doncs van en diversos llocs, Pontoise, en fi, bon. I arriba la mainada. Doncs son passat, evidentment, s'ha casat, amb totes les formes, en 17, a la tardor 1917, i van a viure, doncs, en regió parisenca.
1918, à la fin de. Al mes de. Il me semble que c'est per Sant Simó, que neix el seu nin, l'André. I la Jacqueline, donc la vostra mamà, neix ella el 1923. Més o menys l'un al 28 d'octubre i l'altre al 20. Voilà. La Jacqueline el 28. Voilà. Doncs l'André el 20 de 1918. Fins ara, bé, de poesia no n'hem pas retrobat d'ençà de la diu als 15 anys. Mais la poesia arribarà al 1926. I és el 1926 que comença a escriure a Oleta. Durant les vacances hi ha una espècie d'entusiasme que li ve per diverses fonts, perquè ha anat a les festes literàries del coronament de la Verge a Font-Romeu, perquè se retroba al país, perquè ha viscut uns dies a Cotlliure i ha estat realment dins d'una gran exaltació, total que a l'agost de 1926 escriu els primers poemes. I a partir d'aquest moment no para d'escriure, més o menys, amb més o menys lapses de temps, però la poeta ha nascut. I aquesta poeta, i per això el títol és Aigues Vives, en 1932 publica el seu primer recull, Aigues Vives. Llavors vos recomani la lectura d'aquestes Aigues Vives, i trobareu Aigues Vives, i trobareu paisatges d'illa, un munt de paisatges de Sant Miquel, car una de les coses que ha guanyat en se casant amb en León és el Mas d'en Marc a Sant Miquel de Llotes i les propietats a l'entorn, que són un lloc d'inspiració molt important per la Simona. El Mas, aquesta casa antiga, encara que renovada no gaire al seu gust, però en fi, una casa antiga, uns boscos, tot un alzinar a l'entorn, el Gimenell i la font del Gimenell, que són, i per ell i per son germà, realment uns llocs de poesia. El 1933 son pare mor, i en Simon mor. Bon, li era molt estacada, son pare. Hi havia una gran entesa entre ells i li és realment una pena forta. Com passa sovint a les famílies, i això ell ho diu i ho remarca, com a conseqüència d'aquesta pèrdua hi ha una naixença i neix la Simona el 1934, doncs la seva tercera criatura, la Simona, a la qual se posa Simona en homenatge al pare. Són uns anys un xic difícils per ella, per la Simona. Veieu, és la crisi de la quarantena, més o menys, en fi, diverses contrarietats familiars i altres que fan que els poemes que publica 1938, sota el títol Lluita amb l'Àngel, són força diferents de to dels Aigues Vives. Ja no és aquella gran exaltació del començament, hi ha encara poemes descriptius al país on se la sent exaltada, però hi ha també molta tristor, molta, diríem en francès, de convenu de la vie que li poden venir, veieu, de certs desitjos no satisfets. Hom devina, quan parla d'una amistat, una amistat que no esdevindrà pas una mort, doncs hom endevina tentacions, hom endevina un possible, o possibles aventures extramatrimonials a les quals no cedeix, que sigui dit. I per això el sentiment resta sempre un sentiment d'amistat, però hi ens val diversos poemes en què hom la sent amb el desig, però se queda amb el desig i no va més enllà. Entre Lluita amb l'Àngel, que és del 38, i La gerra al sol, que és del 65, passen anys, i aquests anys són, Déu sap si són poblats. Són poblats de la mainada que se fan grans, i que no és pas perquè se fan grans que no donen pas mal de caps, al contrari. I se tracassa força per la seva mainada. Se casen, i aquí teniu la fotografia de la Simona amb en León el dia del casament de l'André, en 43. És una etapa, el fill se casa, ja no li pertany, és tota una altra cosa, es deu una sogra, i una sogra no gaire satisfeta, remarqueu que és un pleonasme, això.
Bon, mais no és pas satisfet en un primer temps perquè el seu nin se casa amb una flamenca, avec une flamande. Eh oui, mes petits-enfants ne seront pas catalans. Mais realment és una pena, eh? Realment és una pena per ella. Doncs el temps, després se casa la Jacqueline, en 40, després de la guerra, en 47, veieu? Qualcom així. Bon, sí. Oui, me sembla... Oui, me sembla que és el 47. Bon, això vol dir que els fills se casen, tenen fills, hi ha nets, això provoca certes obligacions, ja se sap, els avis ja sabem què són les obligacions amb els nets, bon, se'n cal cuidar, encara que sigui de lluny se'n cal cuidar. D'altra banda, a la guerra correspon per la família Gai a un canvi dins el mode de vida, en suma. S'encarregaran, des d'aquest moment, s'encarregaran directament o més directament de les terres del Mas d'en Marc. I això significa, bé, que cal vigilar el treball que se fa. No fan pas directament la feina, però bé, cal saber el que s'ha de fer i en el moment que s'ha de fer. I d'això se'n cuida la Simona. És ella que se'n cuida, és la Simona. Doncs, en suma, fa de grangera, eh? És un xic exagerat, però fa de grangera. I això l'obliga a constants desplaçaments entre París, on el seu home és encara jutge, on a la mainada fan els estudis, continuen de viure, i Illa i Sant Miquel de Llotes. Contínuament va amunt i avall, com que té necessitats espirituals que ha guanyat quan era al convent, té menester d'una vida espiritual intensa i fa retirada de retreta en monestirs benedictins. Va encalcat, és oblata de Sant Benet. Bon, i quan diuen al seu diari que hi arriba pas a tot conjuminar, però on la creu, eh? Se la creu fàcilment. I en té, el que és llàstima és que en té com una... Se sent responsable, com? Puc pas arribar a fer tot això? Bé, no, era pas possible, de fet. Eh? I de satisfer tothom? No, tampoc. Bon, en León pren la retreta... M'he buscat demanar exactament a quina data, perquè ho sé pas. 55, veieu? En Josep va prendre la retreta en 53, que va venir a viure doncs, a la casa del Bolès, que teniu aquí, és a la Carrerada, eh? la casa del Bolès, a mig camí, en suma, entre Illa i Sant Miquel, la teniu aquí dibuixada per la Simona, i sé que en León se va retirar després, va ser a la retreta després, pas massa després. Bon, veieu, 55. En tot cas, a la fi dels anys 50, fins als 62, que mor en Josep, són moments d'un munt de treball per ella, però d'una gran felicitat, perquè tens un germà, el seu germà admirat, el té a proximitat, el consulta per tot el que escriu, per tot el que fa, i li fa fer progressos, realment. Ja l'havia consultat abans, a les primeres poesies, l'havia ajudat, però, en fi, aquí es sent tan a prop, passa pas cap dia sense hi anar i li demana consell de tot. I és el que permetrà a la Simona de començar a posar al net el material folclòric que ha anat recollint d'ençà dels anys 30, d'ençà de 35, durant les seues passejades, excursions estiuenques, va recollint a Cerdanya i en vilatges aquí a l'entorn, a Illa mateixa i en vilatges a l'entorn, va recollint coses que diuen la gent vella, que saben la gent vella, cançons, dites, pregàries, recull, i gràcies a son germà, això ho ordenarà en categories, en llocs, i ho comença a publicar a la Tramontana, a la revue La Tramontana, i després en publicarà a Conflans i au Cahier des Amis du Vieil Illa, car aquesta revista tan important a Illa, cal saber que la Simona forma part de l'equip que la va crear. Me sembla que era vicepresidenta des Amis du Vieil Illa a la Fundació. Eh? Doncs els Cahiers li tenen un deute, i més que un deute, perquè ha estat una contributora regular d'aquesta revista, i després la Jacqueline va publicar sobre sa mare, doncs,
s'implique la Simone dins la vie d'Ille. La mort de son germain, al 62, li desvelle, mal ce que j'attenia. Ja, caminava pas sempre bé, mais bon, anava tirant, l'estómac li feia mal, mais també anava tirant, vaja. Fins que la mort de son germain, realment, a nivell físic, fa que tot s'agreugi. Tot esdevé més fort, més greu. I doncs, això és al 62, doncs, morirà al 69. Els darrers anys de la seva vida són anys en què alternen hospitalitzacions, i després va millor i torna a casa, moments en què pot escriure, moments en què li seria impossible, moments en què se capfica molt en la vida familiar, perquè la Simone, la filla, la Simone, no va gaire bé. Vaja, tot això són coses que s'acumulen i la feina no ha pas disminuït. La feina del mas continua sent la feina del mas i la cal seguir, aquesta feina. Una feina suplementària que fa amb ple, en fi, que ha de fer, és que se la considera com si fos l'ànima de son germà, que fos encara present entre nosaltres. I doncs, quan se fa quelcom en homenatge de son germà, ella hi és, sempre. I vull dir, no ho refusa pas, al contrari. Però tot això són feines, són obligacions, per una persona malalta, realment no són pas coses que adoben ben bé. Teniu aquí, per la gent d'Illa, un dels actes majors que se van fer en homenatge a Pons, que és, el 68, la construcció de la font de la plaça del Ram. La Simone hi és present, evidentment rodejada per la família, on la veu somrient, molt, amb un posat molt elegant, però molt envellida físicament. Això, sense cap dubte, i se n'adona, bé, que ha esdevingut vella en poc temps, ella que se sentia molt i molt jove i molt plena d'alè. Malgrat tot, mira de fer tot el possible per tenir les seues obres, les tenir acabades. Malauradament, no arriba pas a acabar-ho tot. I el mes de març, el 26, me sembla, el 26 de març, 69, mor. La targeta mortuària conté versos que ha escrit ella mateixa i que ha escrit pocs dies abans. I aquests versos diuen... A veure, hi arribeu? Els veieu? Sí, però... Parli en català, mais sense massa. Allez, pour vous ajouter, l'original on l'a fait en français. Quand je ne serai plus qu'une chose inerte qui fait courir la mer, l'oiseau s'envolera par la blessure ouverte dans cette pauvre chair. Donc c'était le 13. Elle est morte le 26, c'était le 13. C'est vrai, on l'a enterré le vendredi saint, il me semble. Je ne sais plus, mais c'était la semaine sainte. Il me semble. Je sais que c'était la semaine sainte. Oui, c'était pour la semaine sainte. C'était pour la semaine sainte. Oui, justement. Ils disent la... C'est une vergesse de Ricaudi, non? Que dit, cette année, Madame Gaï n'a pas pu entretenir sa chapelle, alors nous avons fait le ménage. Oui. Mais feia un moment que se preparava la seva la mort. I veieu, el més bonic, i això escrit en... En fi, us ho diré en català. Dins la seva solitud li agradava la cuina que s'havia fet fer a la casa de Samsó i hi cremava el que venia de Sant Miquel, alzina. Mais demanava que li portessin ginebra, alzina per mantenir el foc, i ginebra. Vull cremar com el ginebra, foc ardent, flama clara, escampant un encens fi fins a l'hora de morir. I això era pel gener 68, doncs un any abans de morir. I
El darrer escrit és molt, molt, molt emocionant. Fer el darrer escrit posat aquí, a més, una de les darreres coses que hagi escrit. És el 17 de març, amb els dos cavalls, va fins a Sant Miquel de Llotes a veure com són les coses, a veure si el que ha demanat de fer ho han fet, si han netejat com tenien de netejar l'entorn del mas. Bé. I ve d'aquí. J'ai fait éclaircir le fourré des jeunes chênes verts afin d'avoir la vue sur l'église de Saint-Michel. Je composais le paysage en vue d'une aquarelle que je ne puis plus faire. Pour le plaisir des yeux de ceux qui viendront. Non seulement c'est joli, mais quelle grandeur! Quelle grandeur! Voilà. A fait planta arbres, comme la faule de la fontaine. Hein, voilà. Perquè ten aquest sentiment que ell és una baula, un maillon en la cadena, i prou. Eh? Voilà, és una forma de fe, de religió, realment viscuda fins a la darrera extremitat, eh? I en la qual els creients i els no creients se poden reconèixer. Voilà, vet aquí la nostra Simona. Doncs, a partir d'aquí, el que en sabeu, el que en voleu saber, i bé, allez, som aquí per parlar, som aquí per xerrar.